Hola, soc Joaquim Brutau i us parlaré sobre la deessa Artemis. La deessa Artemis, Diana pels romans, és la deessa de la caça, de la naturalesa, dels animals salvatges i els seus símbols de la seva divinitat són l'arc, el boirac, la lluna també, i com a animals el cèrvol. És filla de Zeus i Leto i germana bessona de l'Apol·lo. El que passa és que ella va néixer un dia abans que l'Apol·lo, no va tenir infància perquè immediatament es va fer adulta per ajudar a ser mare a tenir el seu germà i va participar en moltíssimes llegendes de la mitologia grega. Va participar en la de Calisto, en la d'Orion, en la del Cefalohipocris, en la de l'Atlanta, amb els Aloades, quantitat. És una deessa que va voler ser verge tota la vida, després del que havia vist patir a la seva mare per tenir els crios. Era venjadora, es va venjar de les afrendes que li havia fet la seva mare tant al gegant Ticio com a la Níobe, filla del Tàntalo, i també amb els Aloades. Amb els Aloades es va oferir amb un d'ells i va lograr que es matessin entre ells i així es va lliurar en l'Ares. Es va tornar també, segons la Calisto, la va tornar una ossa i l'Orion va estar caçant amb ella a Creta fins que l'Apol·lo el va fer fora amb el famós escorpí. Pràcticament això és tot sobre el que podríem dir de l'Artemis. Si us ha agradat podeu prémer el botó del like i en cas que us agradin més vídeos sobre mitologia, doncs només us teniu que subscriure.